i remata aquí des fins ara. Qui ens veu combustió després? Allà a la manxa, aquí. I el vas? Sí. Allà ara mateix, qui em veu combustió amb ells? Tio, no, molt bé. Doncs ara us parlaré del biodiesel. El biodiesel és un biocombustible que s'obté a partir de les olis, d'acord? Digueu-me d'on podem obtenir olis. Oliva, pipes... Ha sigut difícil saber-ho, sense les pistes. D'acord. Llavors, un avantatge del biodiesel és que podem obtenir a partir dels olis fregits, perquè els olis fregits són molt contaminats, com ja sabeu, no? Què feu a casa amb els olis fregits? Aquesta no és. El que fem és posem en uns pots i els portem a la deixadera, oi? Perquè així el que fem és reciclar-los i fer biodiesel. Llavors ara a la deixaderia de Valls s'estan repartint aquests pots, que si podeu anar a buscar, són grans, és important també. I llavors, l'eslògan és que un litre d'oli contamina 1 milió de litres d'aigua. Llavors això és una dada molt xocant. I el que fem és amb un litre d'oli fregit obtenim un litre de biodiesel. D'acord, ara us explicaré una mica el procés que hem de seguir per obtenir-lo. El biodiesel s'obté a partir d'un procés de transesterificació. D'acord? Què és? Aquí veiem la columna que serien els olis. D'acord? Aquests olis, si li posem el metanol, que és un producte químic, més un catalitzador per la sosa, obtindríem per una part biodiesel i una part de glicerina. D'acord? Aquesta glicerina no es pot posar als motors dels cotxes. Llavors el que fem és extraure-la. Es fa amb una cantada, que es pot veure a la foto, però... Llavors nosaltres vam anar a produir biodiesel a la Facultat de Química de Tarragona, a la Ribera Virgili. Vam fer tota l'experiència. Vam mesurar la sosa, el metanol, l'oli... Després ho vam barrejar tot, ho vam escalfar a 60-65 graus i després ho vam deixar a l'agitador i finalment vam fer el procés de decantació, de separar la glicerina del biodiesel. Aquesta glicerina es pot utilitzar per fer sabons, com hem dit abans, i en l'àmbit farmacèutic. Algun dubte sobre el biodiesel? Tot clar? Molt bé, doncs ara passem aquí i veurem tipus de combustible.